Estem de celebració, estem d'aniversari. El periòdic d'Ontinyent compleix 25 anys contant històries, 25 anys d'informació de proximitat. Fa 25 anys, tal dia com avui, apareixia el número 1 del periòdic d'Ontinyent, un periòdic a 16 pàgines, en blanc i negre, que arribava a tota la població per primera volta. 25 anys després, continuem treballant de la mateixa forma, estem oferint continguts que estan dirigits a la gent d'Ontinyent, continguts sobretot centrats en la nostra ciutat, en la nostra cultura, els nostres esports, els nostres equips, les nostres associacions, la nostra gent. Un periòdic és molt més del que es veu. Tenim el nostre departament d'administració, tenim el nostre departament de publicitat i, com no, tenim el nostre departament de redacció. Aquesta unió que aconsegueix que l'empresa, el periòdic d'Ontinyent, Projectos de Comunicació Ontinyent SL, hagi estat 25 anys al carrer. Successos molt significatius per a la població ens han marcat d'una manera destacada, com pugui ser l'assassinat de Roberto Conejero o el cas també per resoldre de la mort de Paqui Rodríguez. Les visites de personatges destacats, com pugui ser la dels Reis d'Espanya, que van revolucionar un poc tota la ciutat, o quan ve algun director de cinema destacat. Sempre les visites és una cosa molt agradable de cobrir i que també deixa la seva petada. Per fer un xoquet d'història i recordar els mals moments que va passar en el 2010, quan anava a desaparèixer, el Grupo Z anava a tancar-lo i unes persones d'ací, entre les quals estic jo, es van fer avant i van poder, el van comprar i el van posar, evidentment, en mans del director, Santi, i a partir d'ahir van passar 2, 3, 4 anys mal perquè hi havia una crisi molt gran, però gràcies a això, avui el periòdic d'Ontinyent té una situació que crec que és important per el periòdic i per la llavor que fa d'informar totes les setmanes i també una llavor, diria jo, social. A més de l'equip fixe, el periòdic d'Ontinyent es nodreix també de multitud de col·laboradors. Sempre li agrairé al periòdic i al seu director el que em brindaren aquesta oportunitat de connectar, d'escriure i de comunicar allò que nosaltres sentim i volem expressar de la nostra ciutat i del voltant. Un periòdic el que aporta és la notícia, jo crec que més reflexiva, la notícia de proximitat, fa que s'impliquen associacions i col·lectius i jo crec que és d'agrair tindre un periòdic escrit. Estic col·laborant en el periòdic d'Ontinyent des del primer moment que el periòdic va eixir. Segueix perquè l'equip de gent és un equip que m'ha agradat des del primer instant, és un equip que ha sigut franc amb mi i és un equip que quan m'ha necessitat ha buscat i m'ha encontrat. El periòdic en estos 25 anys que per lo menos jo col·laboro, el meu fill Rafa menos, no ens han censurat mai, no ens han dit mai res. Sí que hem intentat estar, a l'altura que ells esperaren de vosaltres i estem encantats tant en nom del meu fill com el meu de que siguin comptant amb vosaltres. En aquest quart de segle hem estat també sempre al costat de les empreses i comerços de la ciutat. Des del principi nosaltres vam seleccionar este mig de comunicació per donar-nos a conèixer tant en Ontinyent com en tota la comarca i ha sigut per a nosaltres fonamental. Sabemos que llega muchísima gente que todas las semanas está pendiente de las noticias de nuestro entorno. Por lo tanto, lo utilizamos como una plataforma para más visibilidad de nuestra agencia Zúrich aquí en la zona. La veritat que nosaltres jo crec que hem crescut junt en el periòdic. A nosaltres ells ens han oferit coses molt bones, que ens han permitit que la gent ens doni més visibilitat i nosaltres hem estat ahí sempre fidels al periòdic, que crec que també és important ajudar-se uns a altres. I com no, altre aspecte important, els punts de venda. Dissabte per matí és el periòdic d'Ontinyent. Tots els dissabtes per matí és periòdic d'Ontinyent exclusivament quasi. Jo crec que la major part dels lectors del periòdic d'Ontinyent estan llegint-lo des que va néixer, des de fa 25 anys. O sigui, no s'ha quedat ningú per ahí per haver de la vida del diari. O sigui, continuen, a més de que n'hi ha molta més gent que s'està enganxant. I per últim, el més important que tenim, vosaltres, les nostres lectores i lectors. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta meravellosa aventura.